avui estem en un nou vídeo de Fera Ferotge i tinc males notícies perquè, com podeu veure, ens hem quedat sense supervivència. Què és el que va passar? Doncs el que va passar va ser que jo vaig entrar, estava preparant el meu episodi i em va dir error de no sé què i em va posar en el menú principal de l'ordinador. Vaig tornar a obrir el Minecraft, vaig entrar en l'individual i no vaig trobar supervivència, això és el que va passar. Així que mala sort, nois, i bueno, tindrem que jugar en aquest i un altre dia ja començarem una altra supervivència i això és nou. No m'agrada el PvP, així que no hi jugarem pas. Ui! Vale. Money Wars. Hi havia un que m'agradava. Leg Wars, quin era? Pues no me'n recordo. Bueno, sí, estaven a l'arcade, estaven a... Mira, ja me'n recordo. Hi ha un joc que m'agrada molt, que es diu el Paintball, que el meu preferit de tots, però uns quants m'han recomanat que jugui en aquest, el Hide and Seek. Sí, m'han dit aquest, Hide and Seek, però no es pot jugar, M'han recomanat i no es pot jugar. A veure si aquest es pot jugar. Aquest tampoc. No, aquest sí. No, aquest ja hi vaig jugar i no m'agrada. No. TNT Run. Aquell joc és que vas super ràpid i tu tens que anar-los. Ahí estan. Hourglass. Pues comencem fent això. Comencem amb el Hourglass. I venim aquí. Farem Hourglass i res més. Gràcies. I seguirem. Bueno, falten 30 segons, no sé. És que no sé de què comentar. Bueno, ara que arriba l'estiu, segurament no penjaré molts de vídeos perquè potser me'n vaig de vacances i tal cosa. Però el que segurament que passarà que quan ens acabi l'estiu, el més probable, nois, és que us pengi 1000 vídeos de cop. Aquest vídeo de... Bueno, aquest joc de qui va? Cau en blocs i tu els tens que anar esquivant. I del què va aquest cofre? Botes de diamant. Jo me'n vaig. Jo me'n vaig. Jo me'n vaig. Turutut. Jo me'n vaig. Ui que pillaré quan fa alta això. Ui pillaré. Jo pillaré. Ja estan entrant totes les coses i jo pillaré. Ui. De què ens han anat? Dariat, no sé per què estic cantant, estic fent el ridícul. Aquest joc? Era el... No, era el que em recomanaven aquest. No. Moriré. No, sisplau, no vull morir. Merda, no vull morir. Sisplau, no! Ara sí que moro. No, merda. Ha estat... Jolín, no vull anar. D'aquí, ja me'n vaig. I on què? No puc fer res. Ui! Son batidos puleva. Jo. Segur que pillaré. Un cofre. Merda, me l'acaben de robar. Quina merda que m'ha passat.
Nosaltres pillarem. Com és que el cofre no agafem? Aquest joc mai hi he jugat i és un molt bon joc, és una passada de... Ja l'han... Però no per mi, que jo pillaré... Mira, mira, no! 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 Ara pillo! Ai, no! Va! Bona, bona! Quina merda! Hòstia, un esquelet? I què fa un esquelet aquí? Deu ser part del joc. Estic al·lucinant com estem sobrevisquent perquè ara segurament és impossible de sobreviure aquí. És impossible. Ostres, quin susto m'ha fet. Jolín, quin susto. Merda, quin susto. Vale, soltem. Jolín, em va super laguejat. Oh, mira, tenim pala. Tenim pala per si ens volen atacar. Mira! Tu, esquelet, pilles. I nosaltres pillarem. Mira. Bé. Merda! Tenim que sortir d'aquí. Merda! Uep! Merda! Bona. Merda. Jolín, aquest joc és complicat. Sí! Com que un Wither? No m'ho crec. Bueno, no! Quin susto! On està el Wither? Merda, ja està el Wither. Però... Ai! Sisplau, que vull sortir d'aquí. No! Vull saltar! No! Pues bueno, nois i noies, he quedat segon. He quedat segon. Mai havia jugat en aquest joc, ha sigut impressionant. Aquest joc m'ha agradat bastant. Hem tardat uns 5 minuts. Tenim un temps per una partida de paintball i després deixarem aquest joc, o sigui, deixarem aquest vídeo d'avui. I poder em fico a gravar un altre de... Perdó, em fico a gravar un altre de cop. Així que... Ens farem una miniatura ja de pas. Quan es carregui això. Miniatura... Aquí tinc una miniatura. Mireu. La miniatura de la vida. És que qualsevol youtuber vol una miniatura així. Oh, Bernat, quina miniaturassa. Així, que sembla un ninja. Da igual. Super youtuber. Super miniatura. No serà aquesta la partida en miniatura? Mare meva, nois. Qualsevol youtuber vol una miniatura així. 15 segons, aproximadament. No digueu, Bernat, que estàs mal de la vista o què? Em faltaven 17. No, perquè ara em falten aproximadament 5. Sí, 5, 4, 3, 2, 1, ja! Aquest joc m'agrada molt, el paintball, és el meu preferit. I avui ens n'anem a l'Obèstia a atacar. Vale, anem a l'Obèstia a atacar o anem a l'Obèstia a pillar, també podem dir. Perquè estem pillant. Jolín, quin susto m'ha fet. Va, vinga, que el matem. Per què poquet? I ja nosaltres pillem, ja veureu. Va, ho veieu? Hem pillat. Tu pilles, és que tu pilles, noi. És increïble que no estava... Que pillaves, que tu pilles... Vale, hem pillat nosaltres. Però anem... Com? Però... Com és que anem perdent? Si estem matant molt. Estem sent unes bèsties assassines. Assassines per matar. Per matar bé i perquè ens matin. Vale, bé, nosaltres anem a matar. Ui, quin susto m'ha fet. Tu mors. És impossible que no digues que mors. I nosaltres també morim. Mare meva, és que som unes bèsties assassines perquè ens matin.
I en aquí agafem una sorpresa i també els matem, perquè aquest tio no sap que som uns putos cracs. I que nosaltres també agafem oïdes quan ens estan a punt de matar. I tu pilles, noi, tu pilles! Vale, ja està, perfecte. Nosaltres ens n'anem i esperem a que morim, perquè clarament morirem. Està clar que morirem, ho veieu? Però almenys hem matat. Oh, perdem d'un, xaval, perdem d'un només. Vale, nosaltres, jo marxo perquè pillo. Jo marxo allà, jo marxo ja, i és que jo ho faig ja. Mare me, que anem a empatar. Una cosa, nois, he pensat de fer paròdies de canciones, o sigui, què és això? Doncs és de que agafo una cançó, agafo una part que s'assembli a l'idioma català o al de castellà i fem com això, coses divertides. I ara entrem en el seu territori i matem com unes bèsties assassines. Nosaltres matem. Que no podem matar en el seu territori. Vale, hem descobert que no podem matar en el seu territori. Territori. Lo que ens ve, xaval. Vale, i ara venim com unes bèsties pardes. I ens maten com unes bèsties pardes preparats per la guerra. Però almenys nosaltres matem. No està gaire igual, la veritat. Han guanyat ells. No passa res. D'un punt. No passa res, nois. Hem jugat molt bé. Hem estat perfectes. No proveu això a casa, nois. Bueno. Aquí em despediré. Ens veurem en un altre episodi. Espero que el següent episodi ja tingui una altra supervivència. O pugui fins i tot sigui lo de les paròdies. Les paròdies seran sorpreses, així que no us diré cap en aquí. Adéu-siau, nois. Fins la pròxima. Intentaré gravar el més aviat possible, així que